Economia i empresa. L'actualitat empresarial, laboral i econòmica a Catalunya Informació. Està a punt de néixer la botiga online de Catalunya. Amascat es presenta com una plataforma de proximitat per acostar productors i consumidors, però amb una novetat. És un tot en un. També s'hi podrà, per exemple, contractar una assegurança o seguir un concert en directe. Andreu Mas, cofundador de Mascat. Pots comprar qualsevol producte directament d'un productor, directament d'una botiga, sempre i quan estigui en seu social a Catalunya. També pots contractar directament, per exemple, un servei a la nostra pàgina web. Un espai digital propi dins un gran mercat en xarxa on el sector agroalimentari es vendrà i es comprarà a preus justos perquè no hi haurà intermediaris. Nosaltres el que volem és posar en contacte, i el que pensem fer és posar en contacte directament el productor amb el comprador a través de la nostra plataforma, de manera que, com nosaltres no ambicionem tenir grans marges per cada unitat venuda, nosaltres donarem un marge molt més alt al productor. Per què hi confien els productors? Josep Maria Garriga, propietari de Caves Ferrer Garriga, empresa familiar de Caldes de Malavella. Produeixen 80.000 ampolles l'any, tot i que la Covid els ha reduït les vendes a la meitat. Primera, perquè aquesta gent dona una sensació de serietat. Segona, perquè estar en un mercat com el seu, que pot ser molt important, amb productes catalans, per gent que vol productes de proximitat, i, a més, nosaltres tenim la sort de tenir un producte de màxima qualitat. Això funcionarà segur, perquè a Catalunya hi ha molta gent que vol comprar productes aquí. Defensarem lo nostre, almenys, no? I per què pot atraure els clients? Gràcia del Riego, veïna de Sant Antoni de Calonge, al Baix Empordà, no ha consumit mai des d'una plataforma. Sobre todo es confianza y algo que me importa mucho, que es solidarizarme con el entorno que tenemos, que se está yendo y no podemos hacer nada. Cierran una tienda y si te lo planteas bien dices, qué pena, era tan bonita, tenía una cosa tal, y no has entrado a lo mejor en 5 años. De esta manera yo voy a poder entrar en estas tiendas de una forma virtual y saber qué hay. Pero sobre todo es la confianza que te da la tienda de siempre. Amascat parteix de la idea que la dispersió d'espais de venda digital debilita davant la competència de les multinacionals, en un moment que la influència de la Covid ha canviat hàbits. El procés de compra digital s'ha avançat, més o menys, diuen els experts, uns 5 anys. Nosaltres pensem que hem de fer un model que tingui una part híbrida, perquè pensem que la gent ha de poder continuar anant a comprar i continuar anant a recollir fins i tot els productes en un espai de botiga física, perquè això té unes característiques i unes connotacions que són bones. Amascat espera plegar més de 10.000 productors, comerços i serveis a un any vista i tenir més de 400.000 usuaris al cap d'un any. A 5 anys vista preveu facturar 40 milions d'euros. La plataforma, que té acords amb una desena d'empreses de distribució, preveu ser operativa a finals d'any. És un reportatge de Joan Garcia amb muntatge de Jordi Galbany. El teniu disponible al podcast de l'Economia i Empresa.